El PP també ha tombat l'esmena a la totalitat que havia presentat el grup Compromís, una esmena que se centrava sobretot en criticar la falta de transparència en les inversions. Així ho ha explicat la diputada de Compromís, Mireia Mollà, que a més ha acusat els populars de fomentar els desequilibris socials amb aquestes partides. No són els pressupostos que necessita el País Valencià, ja que la seva dimensió social és mínima i mostren una evident caiguda del pes relatiu de les inversions reals. En 2008 serem la tercera entre totes les comunitats autònomes que més creix en la càrrega financera d'interessos del deute, mentre que continuarem en el 9è lloc quant a l'augment d'inversions. Uno da alternativas. Yo me voy a centrar mucho en sus alternativas, en la falta de ellas más bien, porque aquí no se han oído ninguna. Es una cosa que le suele pasar a su grupo desde hace mucho tiempo. El 70% dels escolars decideixen l'escola pública en detriment de la concertada. Per tant, no entenem com les inversions reals destinades a educació pública de la Generalitat siga 17 milions en comparació als 300 milions que se fa en l'escola concertada.